Vam fer tres caps de setmana més el dia 1 de novembre, el primer cap de setmana per motius climatològics. Només es va donar el servei de transport públic a la gent que ho feia des d'inici, és a dir, la gent que venia en tren. No es va poder fer servir l'aparcament de Campins i els altres caps de setmana va funcionar com s'havia previst. En aquest sentit, dir-vos que realment el primer cap de setmana ja vam copsar que hi havia gent que faria servir, aquí ho posaven les dades, un 35% dels usuaris d'aquest transport públic ho han fet tot el trajecte, com és el que nosaltres volíem, és a dir, tot amb transport públic. La línia, sobretot de Barcelona, que passa pel Vallès, realment és la que portava més persones, però també hem constatat que venia gent de Girona, la qual cosa per nosaltres també és un tema molt important, perquè era una dada que no teníem. El perfil de l'usuari que nosaltres hem tingut és bàsicament familiar, amb nens petits, i dir-vos que la xifra surt aquí al dossier que us ha facilitat, és d'unes 1.186 persones, però dir-vos també que els dies 29 d'octubre i 1 de novembre van ser els dies amb més afluència, s'entén, abans de la castanyada, la recollida de castanyes, el dia 1 de novembre era festiu, per tant, vull dir, és allò que ja ens imaginàvem. No vam acabar de comptar els nens petits, la canalla, perquè era molt difícil poder-los comptar perquè realment s'hi va apropar molta gent. En aquest sentit, vull dir, estem contents, es va fer els objectius que ens plantejaven per la prova pilot, jo crec que els hem aconseguit. Tal com vam dir també quan ho presentàvem, hem variat coses perquè allò que el primer dia veiem que potser no ens funcionava molt bé, hem estat capaços de variar-lo amb la companyia, potser de posar un autobús de reforç tant a la baixada com a l'hora de sortida. Per tant, jo crec que allò que preveiem que ens podia passar ens va passar, que el que fèiem el primer dia no seria ben bé el mateix que faríem l'últim dia, però en global el que sí que us podem dir és que la satisfacció de la gent que feia servir el transport era elevada. Vull dir, la gent, els dies que vam treballar, vull dir, els companys que vam estar sobre el terreny, la gent el primer que ens deia és gràcies. Un cop dit les gràcies, ens deia potser coses que s'havien de millorar. Per tant, per nosaltres ha estat interessant, ens ha portat allò que volíem, que eren dades. No hem tingut els col·lapses dels vehicles a la carretera de Santa Fe. Sí que hem detectat, vull dir, quins són els moviments, quines són les coses que prefereix la gent, però hem detectat que hi ha gent que, malgrat que tingui vehicle, si se li dona l'opció, en determinades circumstàncies és capaç de renunciar a aquest vehicle per poder accedir en transport públic, perquè guanya amb la visita, vull dir, per ell la visita, vull dir, guanya en qualitat. En aquest sentit és el que hem dit, el pàrquing no va estar mai ple, el dia que més vehicles vam tenir aparcats al pàrquing de Campins van ser uns 132 vehicles, és a dir, que estava molt hiperdimensionat, malgrat que alguns dies es quedaria petit, però en aquest sentit això ja ho sabem, i Santa Fe, vull dir, ha estat, vull dir, les places, evidentment, es van ocupar senceres, les 200 places que tenim, però no vam detectar allò dels vehicles mal aparcats. Això no vol dir que no hi haguessin alguns vehicles en aquells eixamplaments de la carretera, però en cap moment, vull dir, van envair així el que dèiem, la carretera. En aquest sentit, dic que en quant a les sancions que es podien posar i tot això, realment nosaltres hem baixat molt el nombre de sancions que s'han posat en aquesta època de l'any. Si poguéssim comparar els dies del mateix mes d'octubre, del dia 12 d'octubre, amb el dia 1 de novembre, que són dies similars perquè són dies festius entre setmana, vull dir, és que ni una tercera part de sancions, bueno, un 5%, un 95% menys de multes, és a dir, que pràcticament de sancions no es van produir. És a dir, la gent venia informada, la gent venia amb ganes de fer servir aquesta, bueno, el transport públic. Era un servei que no havien fet servir mai i tenien ganes de pujar i de gaudir-lo. Vull dir, per tant, aquestes, a grosso modo, són les dades que nosaltres podem passar. Bé, dius també que el grup de treball que s'ha anat reunint i encara aquest matí s'ha reunit, la valoració que ha fet és molt positiva.
És a dir, tant al territori, ajuntaments, com entitats que estan al territori, com l'administració, tant de la Generalitat, Mossos, Transport, també de l'empresa Segalers, com la mateixa Diputació, estem molt i molt satisfets de com ha anat aquesta prova pilot. Com bé diu la Joana, encara hi ha aspectes que s'han d'anar millorant i valorant i quines possibilitats tenen de fer alguns nous recorreguts, però la veritat és que creiem que davant d'una problemàtica que el territori ens demanava de buscar una solució, creiem que l'hi hem trobat. Creiem que aquesta és la solució que podem aplicar i que a més pot ser una solució a replicar a diferents punts del Montseny, com segurament també podrem replicar en algun altre parc de la Diputació que també tenim aquesta problemàtica. Dir que des de la Diputació la intenció és que aquesta solució es tiri endavant, conjuntament, evidentment, això ho hem de fer al costat de la Generalitat, que és el que té competències i que si volem posar un servei que sigui amb una tarifa integrada i un servei regular, aquí la Generalitat té molt a dir. Però la intenció és que això quedi consolidat, sobretot haurem d'estudiar en les diferents èpoques de l'any, perquè el Montseny no és el mateix a la tardor que a l'hivern o a la primavera a l'estiu, i haurem de veure quina és els horaris i els dies i les èpoques de l'any amb el qual s'ha d'incrementar aquest servei. Donar sobretot les gràcies, com deia abans, al territori, als ajuntaments, donar les gràcies al parc, al director que el tenim aquí, com a tots els treballadors, que abans em feien un comentari, penso que pels treballadors el fet de no tindre aquesta pressió de vehicles mal aparcats, d'estar sempre a sobre de la gent, també els hi facilita la seva feina. Agrair a la Generalitat també, dintre d'aquest grup de treball, la implicació que ha tingut i veure amb tants bons ulls aquesta solució. I, evidentment, doncs dius això, que hem de mirar de tirar endavant el que ha sigut una prova pilot, ja tirar-ho endavant com una realitat, i que la Diputació ho farem, tirarem aquest projecte endavant.